Jo pertanyo pertany a una unitat que es diu l'Aero, que és la, una unitat d'emergències de, de la Creu Roja Espanyola, de fet des de la Federació Internacional de la Creu Roja, i Creu Roja Espanyola té diferents eros, jo pertanyo a la de Salut, i, i altres vegades ens havíem mobilitzat per terratrèmols o catàstrofes naturals. No? Llavors ens eh, ateníem a la població, les condicions de vida no eren bones, però amb aquesta missió és molt diferent perquè vas atendre persones que han, han sofert, estan patint una guerra o refugiats en un altre, en un altre país, com a voluntari les condicions de vida són molt més bones perquè no vas en un país que està... Grècia és un país europeu i per tant les condicions nostres com a voluntari són bones, però realment a nivell emocional la càrrega emocional que transmet el refugiat és molt alta no? i per tant és una missió que podríem dir també dura i com que serà llarga amb el temps, amb el temps perquè, perquè no es preveu una solució immediata, pues, doncs, és una de les missions que jo diria més importants de les que està fent Creu Roja Espanyola en aquest, en aquest moment. Totes són importants, eh? perquè allà on va Creu Roja és perquè no pot arribar ningú més, però aquesta té un pes específic, jo crec, eh, molt, molt gran. Són persones normalment d'una classe mitja-baixa, perquè la gent de classe alta ja, normalment ja, ja ha marxat i la gent de classe molt baixa doncs, pràcticament no ha pogut sortir ni del país o s'ha quedat a Turquia. No? els que han anat a Grècia o han pogut agafar un ferri o això, pues, normalment són classe, són, són gent com, com la majoria de persones d'aquí que treballa i que es guanya la seva vida en un país que funcionava amb les seves mancances però funcionava. Llavors arriben amb, amb unes ganes de, de, de distribuir-se per tota Europa i es queden atrapats en aquest moment a Grècia. No? Hi ha unes 45.000 persones que a Grècia, amb diferents camps de refugiats, eh, per tot, el, per tot el país, amb unes expectatives de millora de la seva situació, però amb un stop que, que ha posat la comunitat europea amb el decret que han fet, però que està allargant tota la situació. Nosaltres podem fer, ten, podem fer una, una actuació com la que podria fer qualsevol centre d'atenció sanitària, dels, de, un cap dels que tenim aquí eh? atenem l'urgència i tenim material per atendre l'urgència podem atendre el malalt crític en un moment donat i podem fer un control de les malalties eh, més prevalents els diabètics, la tensió arterial tot això ho, ho podem controlar dintre del propi centre perquè tenim material adequat lògicament un, un pacient crític un cop el tractes les de derivar a un hospital i això no ho podem fer, no podem fer, no tenim un, un sistema d'hospitalització dintre dels camps. El que, el, que, el que es fa és quan hi ha una situació que precisa una atenció d'un nivell més alt de lo que seria un centre d'atenció primària, com a mínim Creu Roja el que fa és derivar els pacients a l'hospital amb ambulància, perquè hi ha una xarxa d'ambulàncies que, que tenim a disposició, doncs com tenen els, els grecs també, vull dir que podem accedir a aquest, a aquest sistema. Europa hauria d'actuar una mica més àgilment amb aquestes, amb aquestes situacions, perquè la gent té moltes expectatives de millora. Com diu alguna publicitat en aquest moment, la seva alternativa és molt pitjor que on estan ara, vull dir, tornar a casa és molt pitjor d'on estan ara, i per tant, agilitzar la sortida d'aquests camps eh, és, hauria de ser una prioritat una situació com una mica de, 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 que no és, no és tan digna, que volen una sortida més ràpida i no deixa de ser un caldo de cultiu per a altres situacions una mica més extremes. No? jo penso que hauríem de ser més àgils amb, amb, amb aquestes... Com a Europa parlo, eh? no com a Creu Roja, perquè penso que estem fent el que toca.